Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Benvingudes i benvinguts al Tarragona 100%, una nova edició en aquest dimecres 9 de juny aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, com sempre prenent el pols a l'actualitat tarragonina, avui per parlar bàsicament de qüestions relacionades amb l'economia, perquè avui hem convidat Javier Sancho, el director del CENT del Complex Industrial de Repsol a Tarragona des del passat mes de setembre. Vinculat a la companyia des de fa 30 anys, ha estat també director general de CESA i director, els darrers anys, director de la refineria de la Corunya, abans de tornar a casa seva, abans de tornar a Tarragona. Javier Sancho, molt bon dia. Hola, molt bon dia i gràcies per convidar-me. És tot un plaer estar amb altres. Benvingut al programa. Encara no fa un any que és el director del Complex Industrial de Repsol a Tarragona. Com ho porta, tenint en compte que això havia estat uns anys fora a nivell personal i tenint en compte que ha vingut en temps de pandèmia? Com han estat aquests primers mesos? Pues com ben dieu, jo des del mes de setembre he retornat a casa meva, he retornat a Tarragona, al complex de Tarragona, després d'una estada de quasi 4 anys a la refineria de la Corunya. Han sigut uns anys a la Corunya realment molt positius, tant del punt de vista professional com del punt de vista personal, però bueno, tornar a casa sempre és un plaer, tornar amb els amics, amb la família i tornar al meu complex. Jo porto, com dèieu, quasi 30 anys ja aquí a Repsol, el 5 d'agost farà 30 anys, i aquests nous últims anys fora del que és el complex de Tarragona, i m'he trobat doncs, bueno, una realitat complicada, una realitat condicionada per la pandèmia que tots estem vivint, però amb molta il·lusió i amb moltes ganes de treballar i de transformar el complex de Tarragona, que és en això estem. Mm-hmm. Doncs posem una mica el focus, abans de parlar de futur, posem el focus en el moment actual. Quina seria la fotografia, per dir-ho d'alguna manera, la fotografia a dia d'avui del complex industrial de Repsol a Tarragona, tenint en compte aquest context de pandèmia que ja fa 15 mesos, que ens acompanya? Pues sí, portem 15 mesos, no només nosaltres com a Repsol, com a Complex Industrial de Tarragona, sinó com a grup, són 15 mesos complicats per tota la societat, i durant aquests 15 mesos hem viscut situacions molt diferents en funció del cicle de la pandèmia. Vam començar amb una retallada molt gran de lo que són totes les nostres demandes de productes, tant els productes petrolífers com també els productes químics. Hem anat canviant en funció dels cicles de la pandèmia. En un primer moment, com sabeu, va haver una retallada increïble dels combustibles pel transport. Els productes químics es van anant canviant en funció del cicle. En un primer moment, tots els productes derivats a construcció, derivats a l'automobilisme, van caure la seva demanda d'una forma molt important, però en canvi altres productes més derivats cap a la indústria alimentària, els productes d'higiene, de farmàcia, tèxtils, van tindre un bon resultat. A dia d'avui, si em pregunteu com estem avui, ens estem recuperant a poc a poc. Sí que és cert que els productes químics en aquests últims mesos estan tenint una bona projecció i som optimistes cara als propers mesos, però en canvi amb els productes de mobilitat encara tenim una retallada molt important en el que són productes com són el combustible d'aviació. El combustible d'aviació ha sofert, potser és el combustible que ha sofert una baixada més important, però som optimistes que amb ja la vacunació, que ara ja s'està accelerant d'una forma molt important, la mobilitat i la finalització de les restriccions portin a una millora en aquesta mobilitat. El combustible d'aviació trigarà en poder veure aquesta millora als mercats, però hi ha altres productes, com són la gasolina, que ja comencem a veure una millora. Després també és important remarcar que el nostre complex de Tarragona no només està especialitzat en el combustible d'aviació, sinó que també té una especialització molt gran, molt important, amb el combustibles per tràfic marítim. I durant aquests mesos estem notant una recuperació en aquest tràfic marítim que ens fa ser optimistes. Ara mateix, al complex de Tarragona, anem a alta capacitat i esperem durant els primers mesos poder continuar així. Però al final serà el cicle de la pandèmia qui ens ho manarà. Quan diu ara alta capacitat, vol dir que ara mateix, a dia d'avui, el complex està, doncs això, al seu màxim rendiment?
no estem al 100%, però estem a prop de, estem una alta capacitat, una alta moderada, tant la part de combustibles com la part de química. Mm-hmm. Sí. Ha fet un retrat detallat dels diferents sectors, els més afectats, els que menys durant aquest últim any. Hi ha alguna xifra, alguna dada que a la ciutadania li suposi tenir més clar, doncs això, el descens que ha suposat la pandèmia pel que fa al descens de producció al complex tarragoní? Hem de pensar que durant els primers mesos de la pandèmia la demanda dels productes de mobilitat va baixar més d'un 60%. Si parlem en promís d'aquests últims 15 mesos, la retallada és vora un 30%. I encara continuem amb aquestes xifres. El que passa és que el complex de Tarragona, per la seva especialització en certs productes com és el tràfic marítim, manté una alta capacitat. Si parlem de com és la capacitat ara mateix del grup Repsol dins de tots els centres industrials, perquè nosaltres ara mateix a la península tenim 6 centres industrials, comptant el de Tarragona, encara estem un 20-25% del que hauria de ser. Com comentava abans, som optimistes que amb l'arribada ja de l'estiu i es millori la mobilitat, especialment la mobilitat entre comunitats autònomes, pues la demanda dels nostres combustibles, principalment la gasolina, comença a incrementar-se. Com deia abans, el combustible d'aviació tindrà una resposta més lenta, perquè sembla ser que la mobilitat internacional pues, trigarem més en recuperar-la. I aquest 20-25%, quan creuen que ho poden recuperar? O, dit d'una altra manera, quan creuen que des de Repsol a Tarragona poden arribar als nivells del 2019, d'abans de la pandèmia? Aquest mateix any o no? O el 2022 o 2023 és una recuperació més a llarg termini? És difícil de dir, és de mal dir, perquè al final depèn del cicle de la pandèmia i la resposta que puguin donar els diferents països i com evolucione la vacunació, perquè tots sabem que estem parlant d'una pandèmia que té una influència mundial, no únicament a l'àmbit europeu, en el qual dependrà de com evolucioni el cicle de la pandèmia als diferents països. Nosaltres treballem amb unes previsions que durant tot aquest any i part de l'any que ve encara tinguem restriccions i encara tinguem certa restriccions amb els nostres productes de mobilitat, però al final dependrà, com us estava explicant, de com evolucioni la pandèmia. En plena pandèmia vostès han anunciat inversions per valor de 1.400 milions d'euros, que en fi és una xifra espectacular, però darrere d'aquesta xifra tan cridanera, què hi ha? És a dir, quins són els projectes on anirien aquests 1.400 milions d'euros? Nosaltres podríem arribar a invertir aquests 1.400 milions dins del nostre procés de transformació de la companyia. El complex industrial de Tarragona ara mateix està en un punt, diguem, crucial. Jo crec que des de l'inici de l'activitat del complex de Tarragona, ja fa quasi 50 anys, ara ens trobem en un moment històric, estem en un moment de transformació. Repsol va ser la primera companyia del sector que va verbalitzar la seva ambició, que ara ja no és una ambició, és un objectiu ferm de ser una empresa neutra en emissions de CO2 de carboni l'any 2050. I el pla estratègic que ja fa uns mesos van presentar, 2021-2026, el que pretén, amb les seves sendes, accelerar la transformació de la companyia ficant-nos una sèrie de fites cada any de reducció de les nostres emissions de carboni. I això com ho farem? Ho farem amb diferents palanques. La transformació de la companyia passa, sí o sí, per una senda de descarbonització, passa per una senda d'iniciatives de millora d'eficiència energètica. Hem de ser capaços de reduir els nostres consums energètics de forma important. De fet, portem des de l'any 1990 amb campanyes i programes de reducció d'eficiència energètica que ens han portat des de l'any 90 a reduir més d'un 30% els consums energètics i reduir l'empremta de CO2 més d'un 50%, però també necessitem altres palanques que formen part del pla estratègic, com són la diferenciació dels nostres productes i com són la circularitat. La nostra senda, que és una senda que és ferma, és una senda que ens portarà d'aquí uns anys a un complex industrial diferent. Estarem parlant d'un complex industrial amb el qual la circularitat serà el centre del nostre ser, seran un complex industrial on
Les nostres matèries primeres seran diferents, cada vegada integrarem més residus de diferent tipologia i els nostres productes també seran diferents. Incorporarem més circularitat. Tenim una fita que l'any 2030 hem de ser capaços que els nostres plàstics, el 20% de la producció, vingui ja de productes incorporats, de productes reciclats, i aquests 1.400 milions que hem anunciat seran les inversions que podrem arribar a fer en totes aquestes sendes des del punt de vista de incorporar productes circulars. Tenim diversos estudis. Ara mateix estem en un punt en el que estem accelerant els nostres estudis per veure des d'un punt de vista de conceptualitat, de viabilitat de les inversions. Estem treballant en transformar la companyia, però ha de ser una transformació rendible. És a dir, tots els estudis, totes les iniciatives que implantarem a Tarragona per transformar el complex industrial han de tindre una rendibilitat i han de tindre com a nexe, com a centre, la circularitat. Iniciatives concretes, estem estudiant iniciatives des d'un punt de vista de producció d'hidrogen. L'hidrogen és un vector energètic molt important. Naltros, a Espanya, més del 70% de la producció del consum d'hidrogen és consum i producció de Repsol, del grup Repsol. O sigui, com a Repsol, el vector hidrogen és un vector molt important. La senda estratègica ens portarà a anar substituint l'hidrogen que ara mateix consumim els nostres processos per hidrogen renovable. Com ho farem això? Doncs tenim diverses iniciatives. Una és produir hidrogen a partir de residus urbans. Produirem hidrogen a partir d'electròlisis, l'hidrogen conegut com hidrogen verd, que ara s'està parlant tant. Hi ha una iniciativa liderada per la Universitat Rovira i Virgili, molt important, i coliderada per Repsol i per Nagas, que és la Vall d'Hidrogen de la Catalunya. I després, a part de l'hidrogen, hi ha una altra palanca molt important, que formen part d'aquestes iniciatives que ens podrien portar a invertir 1.400 milions a Tarragona, que són els biocombustibles. Nosaltres estem convençuts que els combustibles, els motors de combustió, encara tindran un protagonisme important durant els propers anys. Hi ha tràfics, que ara mateix l'alternativa elèctrica no és una solució tecnològicament implantable, real, com són l'aviació. Abans parlàvem dels combustibles d'aviació, parlàvem del tràfic marítim i després també el tràfic rodat passat. Per aquest tràfic, nosaltres, Repsol, la seva solució són els biocombustibles. I dins d'aquestes inversions estem estudiant implantar una nova unitat, una nova instal·lació, que a partir de residus agraris, residus forestals, produiríem aquests biocombustibles. Biodiesel, biocombustible d'aviació, per aquest llindar de tràfic. De fet, ja fa uns mesos van fer una primera prova industrial de produir biocombustible d'aviació, que va ser exitosa i ja es va comercialitzar, i ja tenim avions a la nostra realitat, a la nostra geografia, amb aquest biocombustible d'aviació. I després hi ha una part molt important, que és donar una nova vida als nous actius industrials. Nosaltres, al complex industrial, tenim una sèrie d'actius que són d'alta integritat i d'alta fiabilitat, que estem estudiant com donar-los aquesta nova vida. Reconvertir-los, exactament. Reconvertir-los, que siguem capaços de processar residus per produir aquests biocombustibles. I des del punt de vista també de la circularitat i de la diferenciació, hi ha una iniciativa molt important també. Vam anunciar fa poc temps que ens integràvem dins del projecte Ecoplanta. Parlàvem de transformació, de circularitat, de diferenciació, de rendibilitat, però sobretot d'anar acompanyats amb socis estratègics de pes i de rellevància. I l'Ecoplanta és un cas, diguem, modèlic de quina és la nostra estratègia. A partir de residus urbans, que ara mateix no tenen un tractament, no tenen una sortida, produirem 200.000 tonelades a l'any de metanol. El metanol és un producte bàsic per la química derivada, que ara mateix s'ha d'importar. Llavors nosaltres volem ocupar aquesta oportunitat, produir 200.000 tonelades a l'any de metanol circular a Tarragona a partir de residus urbans.
Anem amb socis molt importants, com és Enerquem, que és un llicenciatari rellevant que posa a la nostra disponibilitat un procés tecnològic novedós, que ara mateix només hi ha una planta a tot el món, a Canadà. Aquesta serà la primera planta industrial a tota Europa. I amb Suez, amb Agbar, que és una empresa molt especialitzada en el tractament de residus. La coplanta és un model del que volem fer. Circularitat, noves matèries primeres, nous productes. I quan estaria, és a dir, amb quin calendari treballen per aquesta ecoplanta? L'ecoplanta, aquest any estem fent ja els estudis ja més de detall, de viabilitat econòmica de la nova planta. Els acabarem durant aquest any per tindre a començaments de l'any que ve ja la decisió, la finestra ja de decisió de tirar cap endavant, i al llarg de l'any 2025 hauria de ser una realitat al Camp de Tarragona aquesta planta. Vostès també participen amb el Port de Tarragona, amb l'Ajuntament de Vilaseca, en el projecte anomenat Calipolis Next Generation. Aquí hi ha també coses importants sí, per la ciutadania, en fi, per tothom, per la societat en general, com és, per exemple, l'eliminació de la monobolla en mar obert, no? Amb quin calendari també treballen? Amb quina idea treballen pel que fa a aquest projecte? Pel que fa a això i a la construcció també de dos dipòsits soterrats en el mar. El projecte de Calipolis és un projecte de territori que a més aúna tots els ingredients que aquests projectes poden estimar. Pensem que és un model, des del meu punt de vista, de col·laboració pública-privada, on diferents agents, el Port de Tarragona, l'Ajuntament de Vilaseca, Repsol, hem unit les nostres necessitats per crear un projecte de territori, que serà un projecte de rellançament econòmic del Camp de Tarragona. Hi ha diverses iniciatives, sumen més de 200 milions d'euros aquest projecte Calipolis, i la participació de Tarragona, tal com vostè comentava, té dos vessants importants, la participació de Repsol. Per una banda, la millora de les nostres operacions, amb la instal·lació d'una sèrie de depòsits, d'emmagatzematge de producte de l'EPG a la terminal, als terrenys de la terminal marítima, que ens permetran tindre millor flexibilitat. I després hi ha una part important de digitalització. Tota la nostra transformació té una palanca important, que és la millora dels nostres processos via eines de digitalització, de millora d'optimització. Amb aquest projecte una part molt important és l'optimització dels nostres productes cap al complex industrial de Tarragona. I després hi ha una segona part que és un tema d'importància al territori, que és el que comentava vostè, la monobolla. Jo sóc d'aquí, de Tarragona, he viscut sempre aquesta dualitat turisme-indústria al nostre Camp de Tarragona, i són dos agents que són importantíssims pel Camp de Tarragona i han de continuar sent durant molts anys. El projecte de Calipolis és una oportunitat molt bona d'eliminar el nostre tràfic de grans barcos de vaixells de cru a la monobolla per una raó, perquè el projecte Calipolis incorpora una iniciativa molt important, que és la prolongació del contradic dels Prats. Amb aquesta actuació de prolongació del contradic dels Prats, el port de Tarragona, que ara mateix és un port obert, és un port, diguem-ne, exterior, esdevindrà ja un port interior, un port tancat. Llavors, aquest projecte del contradic dels Prats ens dona, era l'oportunitat ideal per, de forma paral·lela, modificar el pantalà que nosaltres operem en concessió del port de Tarragona, i modificant el pantalà poder fer el tràfic dels crus que ara mateix fem a la monobella. L'important és que aquestes dues actuacions han d'anar paral·leles. A mesura que el port estigui tancant, nosaltres podrem això. I no depenen dels fons europeus, o sí? Els fons europeus, nosaltres, aquests 1.400 milions que podríem arribar, són iniciatives que hem presentat com a manifestacions d'interès. Hem presentat des del programa NextGen Catalunya per poder optar als fons europeus, que són subvencions que poden ajudar-nos a accelerar el nostre procés de transformació, però el nostre procés de transformació de la companyia, la transformació del complex industrial de Tarragona, Es farà sí o sí. Més lent o més ràpid en funció de si tenen ajut dels fons europeus. La nostra senda està marcada, sabem on hem d'arribar, però són una gran oportunitat els fons europeus per accelerar el nostre procés de transformació. I pel simbolisme que representa la monobolla, quan podria desaparèixer? Pel simbolisme que representa per la societat tarragonina?
un dels fets diferencials del projecte Calípolis és que són totes les iniciatives que es presenten dins d'aquest marc Calípolis, tant les liderades per el port, liderades per l'Ajuntament de Vilaseca o liderades per Repsol, són iniciatives madures, és a dir, són iniciatives que tots els agents ja estaven treballant des de fa temps, que hem arribat a aquest fòrum d'acord, amb aquest paraigües comú que ens ha d'ajudar a visualitzar la importància de totes les iniciatives pel territori, i pensem que uneix tots els factors perquè sigui una candidatura que ha de ser subvencionable dins dels fons, des dels fons europeus. Són iniciatives madures. Els fons europeus, una de les qüestions que són més rellevants és que han d'estar implantades com a molt tard entre l'any 25 o 26, en la qual aquest és el període màxim amb el que hauríem de visualitzar que totes les iniciatives de Calípolis estiguessin operatives. Estem parlant, senyor Sancho, molt de temes de futur, de projectes madurs, com vostè diu, però, per altra banda, en un altre àmbit, tanquen la plataforma Casablanca, també un altre símbol, no? Ara parlàvem del símbol de la monobolla, i la tanquen de manera immediata. Per quina raó es tanca Casablanca? Perquè ja no és rendible, perquè ja no produïa? La plataforma Casablanca de forma imminent cessarà la seva activitat després de molts anys d'operació. Al llarg del mes de juny hauríem ja de cessar ja les activitats en la plataforma Casablanca, i aquest cessament d'activitat respon a diverses raons. La primera és donar resposta al nostre pla estratègic. El nostre pla estratègic, tal com comentava abans, té una senda molt, molt marcada, que està marcada transformació rendible de la companyia cap a la neutralitat de carboni el 2050, i té moltes iniciatives. Dins de lo que és l'exploració, una de les palanques de les iniciatives més importants és posar focus a l'eficiència dels nostres punts. En aquest cas, aquest cens d'activitat respon també a ser més selectius als focus que són les plataformes, els punts d'exploració que són més eficients. Per una altra banda, també volem avançar-nos als compromisos, als requeriments legals. Fa poques setmanes el Congrés dels Diputats ja va aprovar la nova llei de canvi climàtic i de transició energètica, on dins de els seus requeriments ja estableix unes dates límits on, dins de l'àmbit nacional, haurem de cessar dins el que és l'exploració, el que és els nous pous. Llavors, el que volem és, per una banda, centrar-nos en focus més eficients, i per una altra banda, avançar-nos als requeriments legals per poder avançar-nos també al compliment i anar complint les nostres fites, perquè, com deia, el 2050 serem sí o sí neutres emissions de carboni, però hem d'anar complint també les fites intermitges. Tenim objectius intermitges el 2025, el 2030, perquè si no ens posem fites periòdiques, difícilment podríem arribar a l'any 2050 a aquest objectiu que complirem sí o sí. Per anar acabant aquesta entrevista, un parell de qüestions que preocupen, dos àmbits que preocupen sempre especialment a la ciutadania: seguretat i medi ambient. Seguretat, ara fa un any i mig de l'accident mortal d'Iqoxe, vostè en aquell moment estava a la Corunya, però en fi, ja porta pràcticament aquí un any com a màxim responsable de Repsol a Tarragona. Creu que s'han pres les mesures adequades per part del conjunt del sector després de l'accident, de l'impacte que va suposar Iqoxe? Jo estava a la Corunya en aquells dies, i a més recordo, jo crec que tots recordem on érem i què estàvem fent en aquell moment. Des del sector, jo el primer que m'agradaria precisar ara mateix, la informació disponible que hi ha de l'accident és una informació limitada en aquests moments. Amb aquesta informació, tant Repsol com a grup i l'Associació Empresarial Química de Tarragona com a associació, hem treballat amb aquesta informació d'una forma activa. M'agradaria també precisar que com a Repsol ni els productes ni els processos són exactament els mateixos, però amb aquesta informació el que hem fet és revisar d'una forma activa, d'una forma proactiva, d'una forma important, amb diferents comissions tècniques, els nostres controls i sistemes de seguretat, i el que sí que puc afirmar de forma rotunda que després d'aquesta revisió els processos de control de seguretat dels nostres processos són fiables i són eficients. Una vegada
tinguem informació més completa del que va passar, doncs podrem avançar inclús d'una forma més important en l'anàlisi tècnic. Però de l'anàlisi fet fins al moment, puc afirmar que els nostres processos de seguretat, els controls, són eficients. I el paper de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, creu que en casos així, si es tornés a produir, que esperem que no, evidentment, hauria de ser diferent? És a dir, l'EQT en general ha de tenir un altre paper que el que ha tingut fins ara? L'EQT durant tots aquests mesos ha tingut un paper molt important d'interlocució amb l'administració, d'aunar esforços entre les diferents empreses, i ha fet una feina que a mi m'agradaria remarcar des d'aquí, lloable i molt important. Dins del pla estratègic que l'EQT hem aprovat, dins del seno de la Junta Directiva de l'EQT, hi ha un vector molt important, que és el d'inclús potenciar el que és la comunicació amb el territori, la comunicació a l'intern, i millorar els sistemes de gestió entre les empreses. Jo crec que l'EQT té un pla estratègic molt clar, amb molt focus en seguretat, prevenció de la seguretat i millora de minimització de l'impacte ambiental, i l'EQT el que continua és donant resposta a aquest pla estratègic aprovat a la Junta Directiva. Sí. També li vull preguntar per l'Observatori de la Qualitat de l'Aire, que vostès impulsen com a Repsol, amb diferents punts de mostreig, els diferents estudis continuen dient que de tant en tant hi ha pics, no?, que estan per damunt del recomanable. Això és impossible d'evitar, senyor Sancho? Aquests pics, tot i que la mitjana després sigui prou positiva, segons les valoracions que fan vostès, aquests pics són impossibles d'evitar? El primer que m'agradaria és posar en valor l'observatori. L'observatori que, com bé comenta, Repsol està liderant amb la companyia valuosa de l'Institut Cerdà, hauríem de posar en valor aquesta iniciativa. És una iniciativa que, de territori, no hem trobat una iniciativa semblant, no a l'àmbit nacional, sinó en cap punt que sigui comparable del món. I el que intenta aquesta iniciativa de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona és on abans teníem percepcions de com podia ser la qualitat de l'aire, teníem percepcions, tots els que vivim a Tarragona les teníem, passem de tindre percepcions a tindre dades concretes. Aquestes dades concretes ens porten a dir que la qualitat de l'aire del Camp de Tarragona està molt per sota del que són els límits establerts, i en el cas que no hi ha límits, perquè és cert que el que és l'observatori està fent un screening de més de 60 diferents compostos, quan no trobem un límit legal adoptem una referència reconeguda. Com ben deia, tots els límits, tot el valor anual que trobem als estudis estan molt per sota d'aquests límits, i en algun cas, en algun component molt concret, podem trobar alguna punta, algun punt episodi molt puntual. L'observatori és una eina de coneixement, és una eina també de millora, d'anar a aprofundir i de tindre més coneixement sobre les diferents tècniques, tecnologies, mètodes de qualitat de l'aire, i aquest any un dels punts de treball important que tenim és anar a aprofundir, anar tenint més coneixement en aquestes puntes episòdiques, que d'una forma molt puntual per alguns components es podrien donar. Però sempre deixant molt clar que els resultats de l'observatori ens donen una qualitat de l'aire per sota dels límits legals i per sota dels referents que ara mateix internacionals que tenim de qualitat de l'aire. Per acabar, senyor Sancho, li demano una paraula o una frase perquè em defineixi com creu, com s'imagina que serà el complex industrial de Repsol d'aquí 30 anys. M'ho pot dir en una frase? Com se l'imagina? Jo visualitzo el complex industrial de Tarragona com el complex industrial més important d'Europa, no només del sud d'Europa, i centre i focus de la circularitat a nivell europeu. Doncs amb aquesta definició acabem aquesta conversa, aquesta entrevista de mitja hora avui amb Javier Sancho, el director del complex industrial de Repsol a Tarragona. Ell és el màxim responsable des del passat mes de setembre, i avui hem fet la primera entrevista des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona. Javier Sancho, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, bon dia. Gràcies al director del complex industrial de Repsol a Tarragona. Avui protagonista, avui convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%.
Ricard Lahoz.